equilibri, solvència, experiència en 300 partits en segona B. Són les qualitats que ha vist a la Unió Esportiva Olot en el migcampista sabadellenc Xavi Muñoz, que aquesta tarda ens acompanya per explicar-nos una mica l'experiència que ha tingut en aquesta categoria i bueno, compartir amb nosaltres i amb l'afició la seva estada en aquest començament de temporada. Xavi, explica'ns una mica com te trobes ara mateix en l'equip. Bé, doncs la veritat que ha sigut un canvi d'aires, no?, a nivell personal aquest any, perquè bueno, no havia sortit tampoc de la zona del Vallès en diferents equips i ens hem traslladat aquest any aquí a Olot i la veritat que l'adaptació ha sigut ràpida, fàcil i molt content, no?, a nivell personal, ja et dic. A nivell de grup, doncs, veig que l'equip s'està adaptant molt bé a la nova categoria i que, bueno, amb treball, sacrifici i molt d'esforç, doncs, traurem els partits endavant, que no són gens fàcils, ja ho sabem tots. Abans d'arribar a la Unió Esportiva Olot, tenies 300 partits en aquesta categoria. Com t'has trobat aquest equip, siguent nou en aquesta temporada, en la segona B? Bueno, la veritat que l'experiència d'estar a segona B, doncs, és un grau, no? I bueno, veig que aquest any, doncs, hi ha molta gent que ha debutat, no?, inclús sent gent veterana que encara no havia estat mai a la categoria, però penso que hi ha equip, doncs, amb suficient qualitat, doncs, per afrontar una temporada amb garanties i amb èxits, que és el que tots volem. Comparant una mica amb els altres equips que has estat, com el Badalona, el Sabadell, com te trobes a l'equip de l'Unió Esportiva Olot? Bé, la veritat és que és un club, doncs, que ara mateix hi ha una il·lusió dipositada molt gran. Es veu el dia a dia en els partits que juguem a casa, no?, que bueno, gairebé passem del milió d'espectadors a cada partit, i això no és fàcil veure-ho a segona B, perquè el nombre d'aficionats que van als camps és molt trist, i per tant, doncs, veure això, que hi ha una il·lusió en un club que ve de baix a dalt, que vol fer les coses ben fetes, que s'estan fent ben fetes, doncs la veritat que s'agraeix, perquè treballes més a gust i amb més il·lusió. Una de les definicions que dà la Unió Esportiva sobre tu és que ets sòlid defensivament, ets descarat quan trepitges el camp contrari i que ets molt atrevit en el tall i en el xut. Et consideres així, tu? Sí, bueno, em caracteritzo per ser un pivot més de contenció, diguéssim, més defensiu. Però bueno, no descartem, doncs, que alguna vegada, doncs, pugui provar-ho des de fora l'àrea, no?, perquè també m'agrada, doncs, provar sort des de lluny i sempre, doncs, intentar ajudar l'equip el màxim possible. Està clar que jo, les meves característiques principals són més defensives, però bueno, intentaré, doncs, aprendre i fer el que demana el cos tècnic, doncs, per de cara ofensivament també aportar l'equip al màxim. Aquesta tarda també tenim Aleix Prunés aquí, que és el porter suplent d'aquesta temporada, també ja havies estat a la temporada passada, és la quinta temporada en la Unió Esportiva Olot, ets gent d'aquí, de casa, has crescut aquí, amb això també has sortit d'aquí un parell d'anys, explica'ns com ha anat. Sí, bueno, jo vaig estar tot el futbol base, ja l'he fet aquí, després vaig fer 2 anys d'amateur quan estava a l'Olot encara de primera regional, i llavors, bueno, em van trucar de Peralada, vaig anar allà i vaig estar-hi 2 anys, i llavors, bueno, per circumstàncies, i vaig tornar cap aquí ara fa 5 anys, quan l'equip estava preferent, i amb la sort d'haver pujat, d'haver aconseguit 3 ascensos, i ja està a segona B ara. Has estat, bueno, estàs com porter suplent, però amb tot això has tingut l'oportunitat de ser porter titular. En una ocasió que l'Òscar es va lesionar, et va tocar en un partit de Lliga contra el Cornellà. Ens expliquen que has fet unes parades de molta dificultat. Com ho vas viure tu, aquest partit? Bueno, sí, m'estàs parlant de l'any passat. L'any passat, sí, l'Òscar es va fer mal, vaig jugar 8 o 9 partits, i llavors, bueno, l'entrenador va decidir que tornés a jugar l'Òscar. I llavors, això que dius tu, el van expulsar, es va fer mal i vaig haver de jugar aquí a casa amb el Cornellà davant de molta gent, però bueno, jo estava entrenant per això, per esperar la meva oportunitat, i va arribar i vaig fer el més bé que vaig poder. Que això també et permet que renovessis aquest any, no?, el joc que has fet. Sí, suposo que els partits que vaig jugar l'any passat i quan no vaig estar jugant vaig estar entrenant i ajudant a l'equip amb el que vaig poder, i això va fer que, no sé, que comptessin amb mi per aquest any també, suposo. Com te trobes ara en aquesta nova etapa de la Unió Esportiva segona B? Doncs bé, suposo que com tothom, il·lusionat, i més siguent d'aquí, d'Olot, que coneixes com ha anat tot, el que ha costat arribar fins aquí, doncs encara amb més il·lusió,
I res, entrenant i lluitant perquè l'entrenador em doni tants minuts com sigui possible. Molt bé. Tots dos, com jugadors, esteu contents d'haver-hi guanyat el diumenge passat contra el Xàbita el partit fora de casa? Sí, més que res doncs, de la malestrugança que es porta dient, no? Que des de l'any passat que diuen que els hi costa molt l'Olot doncs, guanyar fora de casa, penso que vam apagar els fantasmes, no? I amb un 1-4 sembla el resultat molt avoltat, però el partit va ser complicat. Però bueno, d'aquesta manera vam poder puntuar fora de casa, que és el que necessitem per agafar confiança pels pròxims desplaçaments, que seran molt complicats. I diu-ne-hi-do, no? El que fan 3 punts fora de casa, de la posició cinquena a la classificació, perdó, de la vuitena passeu a la cinquena. Sí, és important també puntuar fora de casa, però bueno, jo penso que ara també hi ha molta eufòria, que només hem guanyat un partit fora de casa i que és molt aviat per marcar els objectius i que pas a pas, i que el primer que hem de fer és assolir els 45 i després ja veurem. Tu has viscut més aquesta categoria, per tant, què creus tu que és més difícil? Pujar de posició o mantenir la posició? Està claríssim que mantenir-se a dalt sempre és molt més complicat. De fet, portem 6 partits de Lliga i ara mateix la classificació no deixa de ser una mica anecdòtic, encara que bueno, els equips es comencen a posicionar. I com més amunt doncs, puguem estar ara mateix, doncs, està clar que de cara a un futur, si estàs a baix, doncs, et costa més anar amunt. No? Però el que hem de fer, com ha dit l'Aleix, és anar pas a pas. Tenim un partit aquí el diumenge que sabem que si guanyem doncs, estarem potser segurament entre els 4 primers. Això no vol dir res, però sí que bueno, dona moral i dona il·lusió a una afició i a un equip que volen fer les coses bé. Aleix, com veus l'equip que jugaran aquest diumenge del València? València suposo que com tots els filials són nanos joves, suposo que avui i demà ens passaran vídeos sobre el cos tècnic cada setmana prepara el partit, ens passa vídeos, estudien el rival, i bueno, suposo que un equip jove i que jugarà molt la pilota, però bueno, a casa estem forts i esperem seguir en aquesta línia i amb si aconseguim els 3 punts també. Quin és el vostre somni o la vostra il·lusió per aquesta temporada quan arribeu a la final? Home, està clar que posar-se un somni, doncs, tothom somia, no? En estar a dalt i fer un any perfecte i ojalà pujar de categoria. Aquest és el somni, esperem que la realitat sigui aquesta, encara que sabem que és molt complicada perquè és una categoria superdura, superdifícil i que es fa molt llarga, sobretot les segones voltes, i per tant no vol dir res ara que estiguem doncs, en una zona molt, molt bona, sinó que això s'ha de mantenir, com hem dit abans, i bueno, tots somiem en estar a dalt i esperem que així sigui. Tu com ho veus el final de temporada? Sí, com diu en Xavi, que tothom espera estar a dalt i ara hi ha moltes il·lusions i la gent està molt volcada amb l'equip, però que hem de tenir els peus a terra i que el primer és mantenir la categoria i que a partir d'aquí doncs, la mateixa categoria ens posarà on ens toca. Aquest any també tenia una afició molt, molt especial, molt important, no? Que inclús ha fet una grada i un equip de música, no? per apoyar a l'equip de la Unió Esportiva Olot. Sí, com deia abans, l'afició està molt volcada. En Xavi ha dit que es posen aquí més de 1.000 persones, que hi ha camps que no s'hi posen en tot l'any, i que fa il·lusió jugar aquí, que davant de la teva gent, i que ens ajuden molt i que animen, i que està molt bé que segueixin així, i nosaltres ens donaran un plus per poder competir millor. Bueno, ja per acabar, van definir fa una estoneta en Xavi Muñoz com a un jugador molt sòlid en la defensa, descarat en contra pilla el camp contrari i també atrevit, no? En el tall i en el xut, però com es defineix l'Aleix Prunés? Jo, a mi mateix? Sí. No ho sé, em defineixo com un porter que ve amb els peus, que té reflexes, però que com tots té moltes mancances i moltes coses per millorar encara i per això s'entrena i per això es treballa. Doncs moltes gràcies a tots dos per estar aquí, per compartir aquests moments amb nosaltres i amb l'afició.